Mar, gràcies per venir, sé que heu vingut arreu del país i això per una població com la nostra de Vilassar de Mar doncs és un motiu de satisfacció i de veritat molt encoratjador, sobretot per la gent de Vilassar de Mar que es dedica al tema del polillatge, en els quals, com sempre, no podem fer res més que agrair la seva dedicació, la seva voluntat i la seva constància, perquè si no fos per l'associació de polillatge de Vilassar de Mar, que és una de les més, em consta, que és una de les més actives del país, doncs seria molt difícil que avui poguéssim fer un acte com aquest i el que farem després. I és per això que jo vull donar les gràcies públicament al president, en tot cas, però a l'associació de polillatge de Vilassar de Mar per la tasca que està fent. Jo, primer de tot, em permetreu que us demani disculpes perquè, com sabeu alguns, estem en plena festa major i, per tant, la meva agenda, jo ja no soc propietari de la meva agenda, me la posen, me la treuen, me la canvien, em fan anar amunt i avall tot el dia i avui hem hagut de fer un petit canvi per tal que jo volia ser present per demostrar que des de l'Ajuntament de Vilassar de Mar hi estem al costat del polillatge i apostem i creiem, ens ajudem en tot allò que està a les nostres mans, però com a mínim que quedés constància del nostre suport. I per tant, em considero un nacionalista de pedra picada, doncs veure gent jove que defensa el país i que defensa aquestes tradicions tan nostres i tan arrelades, malgrat el que molts deien que això estava passat, que estava tronat i que estava passant de moda, doncs jo crec que la prova evident és que cada cop va tenir més presència, segueix molt viu i aquí els tenim i els hem de donar les gràcies per aquest esforç i aquesta dedicació que fan, que en lloc d'estar avui gaudint de la platja o de la discoteca, doncs estan avui aquí sopant i portant el nom del seu poble. Per l'Enric. Una capsa plena de colors. Què és? Una guardiola. Aviam, és la típica guardiola en forma de porquet, però aquesta té cases pintades, perquè tota Pobilla i Arauet són els fills de la Pobilla i Areu. I a tots se'ls inculca des de ben petits l'estalvi per tal de poder mantenir i fer més gran la casa. Busquem el número 2, va. Número 2? Tu també llegeixes? Vinga, Judit. La responsabilitat i maduresa. Aviam, això és per vosaltres dos. Per aquest any us heu fet grans, molt grans, heu crescut molt, sobretot tu, Enric, perquè me'n recordo que no hi havia cap ram que arribés sencer. Com tu dius, no hi havia cap ullo que arribés a l'entrada. No, i tu ets doncs ràpido, Bé, l'objectiu número 3 n'heu de llegir els dos, val? Ser solidaris i ajudar els altres. I tu, Judit? Potenciar la singularitat enfront la globalitat. Sí, passa. Aviam, aclarim-ho. Un bitllet serveix perquè en aquest món globalitzat guardeu els documents que testifica que sou vosaltres, que existiu, que sou algú. I a més, un bitlleter... Fem així, no, els catalans? És el tòpic que hi ha, que els catalans sempre ramplen. Però aviam, els catalans són una societat molt solitària, també sabem donar. Per tant, no només heu de... Enric, no només heu de fer així, sinó també heu de fer així, vale? Dir-vos que ho he passat molt bé en totes les sortides que he pogut anar als nostres pobles
d'arreu de Catalunya i que avui estic content que estigueu tots en el meu poble. Gràcies a tots i també vull agrair a les meves àvies que estiguin aquí, han fet un gran esforç. Un fort aplaudiment, sisplau. I gràcies a tots i visca Polillatge. Hola, bona nit a tothom. Gràcies per haver vingut a la meva despedida. Vull dir-vos que durant tot aquest any m'ho he passat perfecte i he conegut molts hereus de Cubelles. Vull donar les gràcies a l'Anna i a l'Enric, els meus dos companys del Pubillatge, que tots tres junts ens vam passar molt bé. L'Anna, que sempre m'ha vigilat en el moment de l'entrada, i a l'Enric, tot i que a vegades em fa picar, me l'estimo molt. Vull agrair als meus pares perquè m'han acompanyat per tot arreu i en especial al meu germà Oriol, perquè gràcies a ell he conegut el Pubillatge. Vull donar les gràcies a en Joan i la Cristina per tota la feina que han fet per nosaltres i a tots vosaltres per haver vingut a la meva despedida. I per acabar, visca Vilassar de Mar, visca el Pubillatge i